Gràcies. Per Esquerra Republicana, Raül Sánchez. Bé, la veritat és que ja he escoltat algunes propostes que no sé si riure o plorar, però en fi. Davant la creixent globalització de les economies locals i la competència entre els mateixos municipis, creiem que cal apostar per la recuperació i la consolidació del model basat en les xicotetes i mitjanes empreses i els treballadors autònoms, evitant la implantació de grans superfícies comercials. Cal reforçar la regidoria de comerç, potenciar l'associacionisme del sector, fort i ben estructurat, que faciliti la seva supervivència, garantir la mobilitat, potenciar el que s'anomenen illes de vianants, que afavoreixen el comerç urbà, facilitar la transmissió familiar de l'activitat comercial, promoció del consum responsable, promoure les iniciatives de comerç just i solidari, impulsar i donar suport tècnic, econòmic i de formació a la normalització lingüística del valencià, tant en la retolació com en l'atenció al client, possibilitar l'ocupació dels minusvàlids i dels drogoaddictes en procés de rehabilitació. I una cosa, perquè això sí que vull tocar-ho, i és el tema de l'agricultura, perquè ni el Ministeri d'Agricultura ni cap conselleria d'Agricultura ha fet res mai per la nostra taronja. El nostre camp està abandonat. Els nostres llauradors, ja ho sabeu tots, a una mitjana d'edat molt alta, tiren la tovalla. No hi ha política agrària. I aquest pas, ja sabeu, ningú jove vol ser llaurador. Cal intervenir per assegurar unes rendes mínimes, crear instruments reguladors de la producció local, per regular la producció i assolir una agricultura de qualitat i ecològica, impulsar la denominació d'origen taronja de la Ribera, que la taronja formi part de l'Observatori de Preus dels Aliments a nivell europeu, garantir en les fronteres un control efectiu de les importacions dels tercers països i una assegurança d'ingressos d'explotació que cobrisca, a més de les inclemències meteorològiques, altres circumstàncies que afecten a la rentabilitat de les explotacions. Gràcies. Pere Blanco, des d'Esquerra Unida. Gràcies. No podem començar a parlar d'economia sense fixar la nostra postura respecte de la financiació dels ajuntaments. A l'estat espanyol, els municipis apenas reben l'11% dels impostos que paguem els ciutadans, mentre que, d'altra banda, són utilitzats per altres administracions per cobrir les deficiències en el compliment de les seves pròpies obligacions. Per això, és imprescindible el que nosaltres anomenem la segona descentralització de l'Estat, la municipal, que Esquerra Unida sempre hem defès i que s'està demanant també des de la Federació de Municipis i Províncies, i que també era un compromís del PSOE quan arribà al govern el 2004, que a hores d'ara encara està pendent. Una ciutat com Algemesí pot i deu combinar l'agricultura i la indústria com a forma de garantir el seu futur econòmic i continuar avançant. En aquesta legislatura s'ha continuat el desenvolupament del polígon de Cepes, al que ja han vingut 90 empreses que estan aportant llocs de treball de qualitat i segur amb indústries de baixa contaminació i tecnologia innovadora. Esquerra Unida apostarà per la creació en aquest polígon d'un centre d'innovació tecnològica que serveixi per fomentar i dinamitzar la investigació, el desenvolupament i la innovació. També ha estat l'ampliació del polígon d'Agriconsa, que ajudarà a la transformació dels productes d'agricultura tradicional. Des d'Esquerra Unida, tot i això, pensem que s'ha de seguir fomentant el xicotet comerç, que és una forma de mantenir la cohesió social dins del municipi. També defensarem el mercat municipal col·laborant amb l'associació de venedors. Entenem que s'ha de continuar impulsant també el sistema de les escoles taller, que tan bon resultat està donant en les darreres edicions i que per això és una de les nostres prioritats. Com tots sabem, la nostra economia ha depès durant molts anys de l'agricultura i des de l'Ajuntament pensem que el que cal fer és recolzar els nostres llauradors en les seves reivindicacions, sobretot en l'exigència d'un preu just per als seus productes, donat que no és una competència local, i cal exigir a la Conselleria d'Agricultura que faci front a les seves obligacions i no desvie el tema a base de propaganda, com fa el PP. Per Bloc, Pepe Martínez. Gràcies. Les línies bàsiques d'actuació en indústria i comerç són la promoció del sòl per a la construcció de nous industrials, la bonificació fins al 50% en llicències d'obertura per als joves menors de 35 anys que enceten el seu primer negoci o comerç,
la creació d'una borsa de treball municipal per cobrir la demanda i l'oferta de treballadors i empresaris, la potenciació en convenis empresarials i públics de cursos de reciclatge per als empresaris i treballadors, la potenciació i la signatura d'acords amb les administracions públiques per donar una major utilitat a la finestra única de l'Ajuntament i la confecció d'un programa eficaç i efectiu per a la promoció turística. Des del bloc estem en converses amb un grup empresarial per a la implantació i construcció d'un hotel a la ciutat d'Algemesí, perquè sense l'existència del mateix poc profit es trau a events tan importants com la Volta Ciclista a Espanya ni tampoc la possibilitat de fer congressos empresarials i visites d'empresaris als nostres polígons, o el turisme i les visites al nostre museu, a les festes de la Mare de Déu, als bous, als aplecs que fem, a la senyora Pepa i a totes les activitats esportives i culturals que fem contínuament. També encetarem una altra línia de subvencions i el mateix que afavorirem els comerços locals, reduint al màxim els impostos municipals i fent que les grans superfícies siguin les que assumeixen aquest gravamen. M'alegra molt que tots parleu del programa econòmic o l'economia agrícola, perquè és un problema que nosaltres tenim. Ni a Madrid ni a València s'ha trobat solucions a la crisi del camp. El Algemesí no pot seguir en aquest punt i ha de trobar la solució o com a mínim encetar un camí cap a la mateixa. A hores d'ara, el propietari de les taronges sol hi arriba al 40% del que trau i el de més se queda per el camí. Això afecta a 4.000 propietaris en Algemesí. Són molts els fronts a encetar i també cal treballar tots a una i cap al mateix objectiu. Des de l'Ajuntament, el bloc impulsarà la creació d'un grup o taula de treball en representació de tots els col·lectius dels nostres camps, sindicats, cooperativa, xurà de recs, comerços, societats agrícoles, etc. Tots buscant solucions efectives a l'agricultura d'Algemesí. Es poden donar moltes propostes, acabem seguida, però d'elles sabeu que tenen poca efectivitat. El més clar que hi ha és que des d'ací hem de trobar les solucions i no esperar que vinguin des de Madrid perquè mai han vingut.